Jo havia estudiat molt, vaig estudiar molt dibuix. Vaig anar a l'escola d'art. Després vaig anar a música, a la primera escola de música d'aquí a Tarragona de l'any 50. Bueno, i llavors, com que m'agradava molt la història, al final vaig optar per la història. Em vaig decidir pel tema de la història de Tarragona. Jo només sé coses de Tarragona. Aquesta biblioteca, mini biblioteca, hi ha el 95% de llibres de Tarragona. I si n'hi ha algun de més, me l'han donat, perquè jo no l'he comprat. Jo sóc un forofo de la Tarragona romana, perquè jo sóc de l'arqueològica ja fa un munt d'anys. Tots aquests llibres, tots són de l'arqueològica. Lo romà, tot m'agrada. Mireu, si per mi fos, i això no és possible, jo faria enderrocar tota la part vella de Tarragona, perquè hi ha una altra ciutat a sota hi ha una altra ciutat que és la ciutat romana, hi ha la ciutat romana, però això és un somni, no es pot. Em va sorprendre que la història era tot una capsa de sorpreses. Tot eren sorpreses, perquè com que són coses desconegudes o que la gent no recorda o no sap, doncs llavors ja definitivament ja vaig deixar tot i em vaig dedicar només a la història i amb els coneixements que jo havia adquirit. Jo vaig optar per la meva ciutat i em vaig dedicar exclusivament a la meva ciutat. Amb el diari em vaig fer un censal d'articles, tots d'història. Després, amb el Claxon, també hi vaig treballar molts anys. Quan es va acabar la guerra, es va establir Educació i Descanso, que era un organisme autònom, però dependent del règim. Educació i Descanso estava dependent i seguint pel règim, i se'n cuidaven de totes les coses folklòriques, com si diguéssim, Educació i Descanso. I llavors, quan es va acabar la guerra i es va voler reorganitzar l'Orfeó Tarragoní, s'havien d'inscriure a Educació i Descanso. I els que hi havia supervivents de l'Orfeó Tarragoní van dir que no. Però l'Orfeó Català tenia el Palau de la Música, de propietat, el Palau de la Música. I si els de l'Orfeó Català deien que no, l'Estat s'incautava del Palau de la Música. I van tenir de claudicar, dir sí senyor, amén, i fer-se d'Educació i Descanso. És el que va passar. Com que l'Orfeó de Tarragoní no tenien res, només tenien les partitures, no tenien cap edifici ni cap immoble, mira, i ho van deixar córrer i es va perdre. Les cobles que hi havia amb els primers de segle o abans del segle eren la cobla de Castelló d'Empúries o la Bisbal n'hi havia dues de Castelló d'Empúries, dues cobles, oi? Aquí no n'hi havia, la cobla no n'hi havia aquí encara. I gràcies als militars, i això cal ressaltar-ho, gràcies als militars van haver
sardanes, que a les sardanes les adaptaven per cura i per banda. I no hi havia els prejudicis que hi havia com ara hi ha. Digue-ho ara, tu, amb els militars, que es facin una sardana. Potser sí que era millor abans que no ara, perquè cada setmana hi havia sardanes a la Rambla. Cada setmana. Ara no. Ara no. Cada setmana n'hi havia. I cada setmana hi havia un concert de banda per la banda municipal. O sigui, una banda municipal que existia i la van deixar a perdre. Els senyors de Tarragona. Els senyors de Tarragona que no saben per on naveguen. Dic jo, Jo vaig fundar una colla sardanista que era la Joventut Tarragonina. I la Joventut Tarragonina va ser una cosa molt curiosa que va arribar a l'any 75, em sembla que era, la ciutat Guilla de la Sardana, que se'n deia, o que se'n diu, encara existeix encara això, aquest organisme. Van fer un test a totes les noies de les colles sardanistes. O sigui, una noia que no fos d'una colla sardanista no s'hi podia presentar. Bueno, i s'hi van presentar moltes noies de les colles. I els hi feien un test. I hi va haver una pregunta que es deia... a qui està dedicat el carrer de Cervantes? El carrer de Cervantes està allí, ja ho sabeu, el carrer de Cervantes. I totes, menys una, la van encertar, menys una, no van encertar el personatge. El personatge està dedicat al cardenal Gaspar Cervantes de Gaeta. La pubilla de la sardana va ser una noia que es diu Marta Padró, que va ser la pubilla universal de la sardana tot aquell any. Havia desaparegut tot el d'educació ni descanso. El casal tarragoní ja anava... va ser fundat amb la idea de renovació, perquè l'educació i descanso ja se n'anava en orris, oi? Com si diguéssim. Jo vaig ser de la Junta potser 8 o 10 anys, que jo cada vegada que hi havia Junta deixava vella o els xiquets petits, o d'això. Jo no hi anava ni al cine, ni a perdre el temps. A la Rambla no hi anava. Jo, a mi, no m'hi trobaven mai. Els bars, si fos per mi, tots haurien de plegar. Tots haurien de plegar.